Hola a totes i a tots, el meu nom és Martina, benvinguts a el meu canal, suponc. Avui vos porto el meu top 5 lectures de l'estiu 2022. Bé, he decidit que ara que oficialment ha sigut el solstici d'hivern, el que implica que s'ha acabat oficialment l'estiu, encara que, bueno, per a mi l'estiu s'acaba quan comença el curs, però, en fi, s'ha acabat de manera oficial. Les estacions diuen que ja ara oficialment és hivern, ara té que començar a fer fred. Bueno, no és hivern, és tardor, però m'enteneu. He decidit que vaig a fer un resum, diguem-ne, de les meves lectures preferides de l'estiu del 2022. Jo aquest estiu he llegit majoritàriament llibres de dones espanyoles, perquè m'he volgut centrar en eixa part, perquè dic, és que en realitat tinc zero coneixement de les escriptores espanyoles. Aleshores, per aquest motiu, he llegit, cosa que nota molt, he llegit molt en castellà, afectat a la meva ortografia i a la meva expressió quan he entrat a la universitat, perquè he tingut com que reaprendre moltes coses. I la veritat és que, bueno, a veure, he llegit més coses. M'he rellegit Harry Potter un parell de llibres, com faig tots els estius quan estic avorrida. M'he llegit llibres curts, m'he llegit una merda de llibre que jo creia que anava a ser de salseo, però en realitat me volien colar història de Puerto Rico. No sé, he llegit molta merda, però he fet una selecció de lo bo que he llegit, els top 5 llibres que he llegit més bons d'aquest estiu, per a transmetre el meu coneixement i recomanar-los, si voleu llegir-los, perquè són generalment molt bons i tinc de diferents estils. En primer lloc, tenim La Caperucita en Manhattan. Jo aquest llibre el vaig comprar de vacances amb les meves amigues en la platja, per com 3 euros o alguna cosa així, perquè n'hi havia una paradeta de llibres que estaven molt barats. I la veritat és que jo pensava que després del selectiu no anava a tindre ganes de llegir, perquè estava en la ment super saturada, però este llibre va ser molt guai perquè era una lectura fàcil. La veritat és que no era molt dens, era una història fàcil de seguir, amb elements de fantasia i tal, que ho feien molt viable. Si estic mirant molt ahir és perquè tinc la càmera frontal i sóc una egocèntrica i m'encanta mirar-me a mi mateixa mentre parle, ¿vale? Pues això, i a més a mi també m'agrada molt l'estil de Carmen Martín Gaite. Jo ja m'havia llegit Entre visillos, no sols per el selectiu, sinó que també me l'havia llegit abans, i a mi és una manera d'escriure que m'agrada molt. Aleshores, ara si miro per allà és perquè tinc l'ordenador, perquè m'he fet un resum així, una professional. En quant a la trama és com una espècie de reinterpretació de La Caputxeta Roja, però ambientada en Nova York, on la protagonista és Sarah, una xiqueta que viu en el Bronx, i, per exemple, el llop no és un llop literal, perquè, com comprendreu, en Nova York és raro trobar un llop de veritat, sinó que és un senyor que és Mr. Wolf, que és un magnate de la reposteria, de la bolleria i la reposteria, que intenta trobar la recepta del pastís de fresa més perfecte. Està molt obsessionat en aquesta idea. Però resulta que la mare de la Sara, de la Caputxeta, té un pastís de fresa que és lo más de lo más. I pues ahí se desenvolupa aquesta història, no? Que també té una mica d'elements màgics i tracta molt del tema de la llibertat, i la veritat és que jo me vaig sentir molt identificada en Sara, encara que és una xiqueta de 10 anys, jo vaig dir, és que esta xiqueta de 10 anys podria haver sigut jo en 10 anys, encara que, bueno, Sara és més extrovertida, això n'hi ha que reconèixer-ho. En fi, en general, una lectura molt lleugera, a mi me va agradar, no és difícil, és agradable, una història entretinguda, i a més te fa reflexionar sobre diversos conceptes com pot ser el de la llibertat, no? En segon lloc tenim Olvidado Rei Gudú d'Ana Maria Matute. Bueno, jo este llibre el vaig escollir perquè jo sé que a ma mare li agrada Ana Maria Matute. Però, claro,
és un llibre que, com no t'agrada molt, molt, molt el que és la fantasia i les històries així com medievals i tal, és difícil. A mi ja, mira, m'ho acabé perquè tenia que acabar-ho, però ho he incluït en el top 5 perquè és un llibre que està molt ben escrit, encara que a mi no m'agrada especialment el seu contingut. És un llibre que està molt ben escrit i se nota que està molt ben tractat i que els elements de construcció del món aquest és com que són tan vagos i a la vegada tan concrets que no pots dubtar de l'existència, saps? No sé, està molt bé. A mi el que no em va agradar és que és una manera de contar la història molt lenta, perquè abans d'arribar al rei Gudú passa per moltes generacions de reis com per a justificar el comportament del propi Gudú, inclús passa per contar la història de la mare... Perdó. Conta la història de la mare de Gudú. En fi, i els personatges són com molt brutals, molt viscerals, que és una que a mi no m'acaba de... Però bueno. Jo, si vos agrada la fantasia i vos agraden les històries medievals, així un poquet oscures, denses, brutals i tal, us recomano prou Olvidado Rei Gudú de Ana Maria Matute. En tercer lloc tenim a Los Pazos de Ulloa, d'Emília Pardo Bazán. Jo al principi de l'estiu, com les primeres setmanes de juliol, ¿vale? M'arrimí a la biblioteca del meu poble. I jo anava allí a la senyora bibliotecària i li vaig dir: què teniu d'Emília Pardo Bazán? Per què? Perquè a mi m'havien dit que Emília Pardo Bazán era una escriptora espanyola molt important del segle XIX. I jo vaig dir: ah, sí? Pues jo me la vaig a llegir. I m'havien dit també que era un poquet tostón, que sí que avorrit, no sé què, perquè jo quan li vaig dir a ma mare: mamà, he agarrat Los Pazos d'Ulloa d'Emília Pardo Bazán, i ma mare em digui: mare meua, que dens, jo no m'ho vaig poder acabar. A mi me va agradar. Conta la història d'un capellà que se'n va per ahí, que l'envien a uns pazos ahí perduts per Galícia. També té com personatges... Té com contraste de personatges, perquè té personatges com molt brutals, molt viscerals, que viuen en els pazos, que són gent pues, més de camp, no? Més austera, i per altra banda tenim el capellà, que és, diguem-ne, el protagonista, que és una persona pues, molt sensible, més refinat, diguem-ne, acostumat a uns costums diferents. I el contrast és... N'hi ha vegades que és realment divertit i n'hi ha vegades que patixes moltíssim pel capellà. Lo que passa en els Pazos d'Ulloa és que va com a trossos, perquè n'hi ha trossos que passen molt lentament i per a contar-te 3 setmanes passen capítols i capítols i capítols i, per exemple, el final és com un capítol molt accelerat en el que de repente, saps? No sé, el final a mi va resultar... Me va agradar el final, perquè no era tan catastròfic com jo pensava, però em va resultar accelerat. I a mi que ho acabaren així tan ràpid, no m'acabava de fer molt, però bueno. Ara, és una lectura que no és lectura fàcil. Gasta temps verbals de l'any catapum. Hasta que t'acostumes a llegir-ho, costa. Perquè té frases com: ah, jo sé, allà van ser... És que són uns temps verbals que ara mateixa ja no gastem, però bueno. És comprensible i a mi va agradar-me. En quart lloc, però que això no significa que m'hagi agradat menys, perquè de fet és un dels llibres que més m'ha agradat, tenim Història del rei transparente de Rosa Montero. Este llibre va ser recomanació directa de ma mare, que ma mare me va dir: este llibre te va a molar. I efectivament me va molar. És un poquet en la línia de Olvidado Rei Gudú, però més guai, val? Perquè tracta sobre una xica campesina en l'època medieval, que esta sí que és època medieval de veres, no és un regne inventat, sinó que passa en França. Una xica campesina que per qüestions de la vida, ¿vale? se fa cavaller, se converteix en cavaller i se troba en una dona que és així com mig hechicera, tal. Està molt bé, està molt xulo, molt xulo, molt xulo. Està molt ben contat, te fa realment ficar-te en la pell d'esta xica. Té unes reflexions molt interessants, té una reflexió cap al final sobre la compassió que me va agradar molt.
I no sé, és un definitivament dels meus preferits d'aquest estiu perquè de veritat que és una passada, està molt ben narrat, molt ben contat. La protagonista és una dona, cosa que és molt agradable, una dona i a més jove que se fa cavaller, és que ho té com tot, és una mica novel·la de cavalleries i a la vegada feminista i a la vegada fantasia, no sé, de veritat que està molt bé. Ara, si no t'agraden aquest tipus d'històries, pues no, òbviament, no te va agradar. I ja per últim, tenim bàsicament l'última novel·la que m'he acabat, perquè ara estic llegint Porque no doblan las campanas de Hemingway, però encara no l'he acabat. O sigui que no la conte per este rànquing. Tenim El otro barrio de Elvira Lindo. Però me puc parar de rascar l'ull, per l'amor de Déu? Bueno, El otro barrio de Elvira Lindo. Si no ho sabeu, Elvira Lindo és l'autora de Manolito Gafotas, ¿vale? Que és pues, el xiquet este que és de Leganés, em sembla, sí, que crec que és de Leganés o alguna cosa així. O Vallecas. No me'n recorde. La història és la mateixa autora que Manolito Gafotas, que és llibres infantils clàssics espanyols de tota la vida. Aleshores, El otro barrio, com que desentona una mica en la resta d'històries que us he contat, en especial les de Olvidador Rei Vudú, Història del rei transparente, perquè no té res a veure, però en realitat me feia falta, perquè ja estava un poquet densa de fantasia i medievalisme i tal. Aleshores, per a mi va ser un poquet refrescant llegir-me El otro barrio. És una història graciosa, perquè Elvira Lindo és una escriptora divertida, no és una escriptora molt intensa. Per començar ja, la sinopsis és un poquet qüestionable, ¿vale? Perquè va d'un xaval, d'un adolescent, que mata accidentalment a 2 o 3 persones. Mata a 2 persones i ferix a 2. És molt rocambolesca la situació. Aleshores, comença contant-te pues, el xiquet... No te comença contant el que ha passat, comença contant-te la visió de l'advocat, la relació que té l'advocat, com estan el centre de menors, com havia sigut el seu desenvolupament des de xiquet. I ja després te conta el que va passar. I acaba contant-te pues, com acaba, però és molt divertit, és que és hilarant. Té uns punts que tu dius, és que en quin moment, tot el moment de lo que és l'assassinat, és que no té ni peus ni cap. I és hilarant i a la vegada té molt de sentit, molt de trellat, i és com, uau, increïble. A més, està ambientat que no és un context de xiquet superric, saps? Que és el que sol passar, els assassinats sempre es pinten com si fos algú ric, perquè volen trencar l'estereotip de que sols les persones pobres són males, i jo ja m'he cansat de llegir assassins que són tios en pasta. No, este és un canvi perquè està ambientat en Vallecas en els anys 90, són uns jajas, és un jajas de llibre, de veritat, a mi em va agradar molt, i també explora com la relació, no?, que tenen, que n'hi ha en les comunitats com poden ser els barris, sobretot en una època que estava tot menys globalitzat i realment la vida en comunitat és una cosa molt important. En fi, a mi El otro barrio me va agradar molt, em va fer-me molta gràcia, ho recomano. I bé, ja està, estos han sigut el meu top 5 llibres de l'estiu. Menció especial a tots els llibres que m'he llegit però que no han arribat al top 5. Ai, acabé de caure que és el primer vídeo en els cabells curts. Ai, xica. Bueno, no passa res, que m'he tallat els cabells, per si algú no ho sabia. Vale, fins a la pròxima.